Esta xica que esteu veient sóc jo, quan era xicoteta, el dia que mon pare es va abandonar. Em diuen Meritxell i la realitat social és el punt de partida d'esta història. Sempre he intentat eixir endavant, tal com ho feia ma mare amb mi, ja que em va criar sola i en moltes ocasions tenia dificultat per poder arribar a final de mes amb mi al seu càrrec. D'ella vaig aprendre pràcticament tot el que sé. Quan vaig poder treballar als 16 anys, vaig buscar una feina per a poder ajudar en casa i estalviar per a estudiar a la universitat. Al batxillerat vaig conèixer a Paloma, una xica de classe alta que refregava a la resta tot el que sons pares li compraven. Particularment a mi no em tractava massa bé, i ella és una part fonamental d'això, perquè quan estava ja a quart de la carrera vaig poder canviar de feina, un altre contracte basura, però ara netejant unes oficines. A les setmanes d'haver començat allí em vaig trobar a Paloma, que casualment era la filla de l'amo de l'empresa. Es va riure de mi i fins i tot em va dir eixa frase que tant deteste, això de si no volies acabar aixina, haver estudiat. No era la primera vegada que m'ho dien, òbviament sense saber el que jo estava passant ni què estava fent. Però aquella vegada em va ferir d'una manera una miqueta més especial, perquè a Paloma ja la coneixia i sabia que si ella estava allí no era qüestió dels seus mèrits, dels que tant fa gala. Treballa dur i aconseguiràs un lloc de treball com el meu, deia. Li semblava que l'empresa siguera de son pare no havia influït de cap manera. Bé, torne a mi. Vaig poder graduar-me en Medicina, que era el que sempre havia somiat, i només acabar el grau em va arribar una oferta de treball d'un hospital per treballar al servei d'urgències, una substitució. No vaig dubtar-ho i vaig acceptar. Estava desitjant poder deixar el treball de neteja per poder dedicar-me a la medicina. I sé que ma mare hauria estat orgullosa de veure tot el que he aconseguit. I casualment, un dia, a la meva consulta d'urgències va arribar Paloma. Paloma Martínez. Que en entrar es quedà un poc parada. Li vaig animar a que entrara. Al meu cap ressonava tot el que havia fet i totes aquelles coses que m'havia dit, però més enllà d'això, sorprenentment, no em va suposar un esforç atendre-la i vaig fer-ho de la manera més amable que vaig saber. Ella, sorpresa, em va preguntar per què li tractava d'aquesta manera. Li vaig respondre que ma mare em va ensenyar a tractar a tot el món de bones maneres i que això no en tenia ni de diners ni de poder. I aleshores va entendre que no tots havien tingut una vida tan acomodada com ella.